La idea d'aquestes trobades, d'aquests debats, és que la ciutadania de Catalunya, els que avui ens acompanyeu, els que ho podran veure en streaming i en general tothom que pugui beneficiar-se de la presència de les persones que hi participen, puguin conèixer experiències rellevants i significatives que s'han produït els últims anys amb la redacció de textos constitucionals, de textos constitucionals estatals o en alguns casos amb experiències subestatals. Tots ells comparteixen un element comú, que és que d'una forma o altra han donat veu a la ciutadania, veu per la via de la participació directa, de diferents maneres i amb diferents mecanismes. I per tant es tracta de que coneguem de primera mà, de la mà de gent que ha participat en aquests processos per la via acadèmica o organitzant-los, com han funcionat, quins avantatges han tingut, quines coses han funcionat bé, quines potser no han funcionat tan bé, i una mica reforcem el nostre coneixement sobre el que són els processos participatius en el marc dels processos constituents. El primer dia el vam dedicar a tenir un marc més general sobre la democràcia directa, i per tant vam conèixer molt l'experiència de Suïssa i en general vam gaudir d'una reflexió sobre els referèndums i sobre la democràcia directa. No? A mi se'm va quedar una idea important, que és que hi ha una evidència empírica, que és que el món i els referèndums cada vegada n'hi ha més i cada vegada per prendre decisions s'opta més pels referèndums. N'hi van haver-hi moltes idees suggeridores. La intervenció que hi va haver està penjada a internet i us aconsello que si no l'heu pogut gaudir, quan tingueu un moment la mireu perquè val la pena. Avui comencem ja amb un cas concret, que és el cas d'Irlanda. És una de les constitucions recentment modificades, en els quals va haver-hi diferents mecanismes de participació de la ciutadania, i per parlar-ne tenim la sort que ens acompanya una persona que s'hi va implicar molt directament, que és la Jane Sweeter, professora de Ciència Política a la Universitat de Dublín i, a banda d'això, directora de recerca a la Convenció Constitucional d'Irlanda, per tant directament implicada amb el tema que avui ens ocupa, membre del grup d'innovacions democràtiques i directora de l'Institut for Future Media of Journalism. A banda, té diferents articles sobre la matèria, tots ells molt, molt recomanables. L'acompanya a la taula el Jaume López, perquè si no ho sabeu, perquè no ho podeu venir a la primera sessió, serà el relator de tots aquests debats, també la persona que coordinarà una mica i donarà veu després per si voleu fer preguntes o fer aportacions, i també anirà prenent nota i recollint les conclusions de cada debat de cara a l'última sessió que celebrarem, que serà el 15 de juny, en el qual exposarem les conclusions del conjunt de debats que estem celebrant. I dit això, us deixo ja amb la gent, que crec que us farà una intervenció molt interessant. Veureu que primer parlarà una mica el Jaume per contextualitzar la intervenció, però veureu que el cas irlandès és molt interessant. Recordem que és un país d'uns 5 milions d'habitants, poc, una mica menys que Catalunya, i en el qual els canals de participació són diferents als que s'han utilitzat en altres llocs. Crec que han estat exitosos i han aportat coses molt positives, però que no avanço perquè faria aquí un spoiler. Però sí que crec que us interessarà molt, i algunes metodologies que ens han fet servir a Irlanda són poc conegudes i avui tindrem l'oportunitat de conèixer-les en directe. Per tant, Jaume, et deixo la paraula. Molt bé. Bona tarda a tothom. Benvinguts. Benvinguts per segona vegada, en un doble sentit, per segona vegada, perquè el secretari general ja ha fet una benvinguda
I perquè és la segona, la segona sessió. I per tant és la sessió que inaugura l'estudi i l'anàlisi d'aquests sis casos que crec que deuen ja tenir presents, tres casos europeus, Islàndia, Irlanda i Escòcia, i tres casos americans, Bolívia, Equador i Xile. I avui comencem amb el cas irlandès, que m'agradaria, doncs, senzillament, abans de la presentació, i sí que hi haurà algun spoiler, segurament, doncs contextualitzar amb dues o tres idees, només, que crec que són idees força d'aquest cas, no? De què podem, de què ens aporta a l'hora de reflexionar sobre els mecanismes de democràcia deliberativa i d'innovació democràtica, no? El cas irlandès és un cas molt especial perquè connecta dos tipus d'innovació democràtica, de dos tipus de mecanismes que tot just en el segle XXI estem, doncs, s'està apostant per ells, s'estan avaluant, s'estan introduint. Per un costat, les assemblees ciutadanes escollides per sorteig. Aquesta és una novetat que podríem connectar amb tot el debat que genera en aquests moments la democràcia representativa i com es pot complementar, com podem aconseguir, doncs, millorar la democràcia a partir de la deliberació de ciutadans que han estat escollits per sorteig, per mostres representatives o d'acord amb un criteri sociodemogràfic. I, per altra banda, aquesta és una novetat, una assemblea de ciutadans escollida per sorteig, per deliberar. I l'altra novetat que es posen en connexió en el cas irlandès és la composició mixta de l'assemblea en la que hi ha ciutadans però també representants polítics. I aquesta combinació és molt excepcional. I podríem dir que el cas exemplar és el cas irlandès, perquè tenim bastants exemples, o uns quants exemples hi ha, d'assemblees ciutadanes escollides a l'atzar. Podríem parlar de British Columbia, podríem parlar d'Ontario, podríem parlar d'Holanda, podríem parlar de Bèlgica. En tots aquests casos s'aplica la lògica del sorteig perquè ciutadans puguin, en petits, el que en diuen jurats públics, no?, petites assemblees, puguin deliberar. Però en cap d'aquests casos s'ha donat el fet que des del principi els polítics no han estat convidats a sentir les conclusions de la deliberació, sinó a formar-ne part. Jo crec que, com ens explicarà la professora Sutter, amb uns grans avantatges, el que he fet des del primer moment, els polítics formen part d'aquesta assemblea. Per tant, aquesta combinació, aquesta interconnexió entre l'àmbit institucional i l'àmbit ciutadà, per tant, entre l'àmbit del sorteig i l'àmbit de la representació política a través de les eleccions, perquè aquests polítics estan representats segons la seva proporció al Parlament, és a dir, que venen de la representació, aquesta combinació exitosa doncs s'ha donat en molts pocs llocs, potser, quasi, ja li faig la primera pregunta, potser només en el cas d'Irlanda, o en tot cas el cas d'Irlanda és el més exitós. Això no vol dir, i segurament tindrem ocasió també de parlar-ne, que no hi hagin hagut crítiques, que no hi hagin hagut dèficits, que no hi hagin hagut elements que també plantegen dubtes. I que segur que la professora Sutter ens exposarà, o si no podem parlar-ne en el debat, des de on queda la societat civil organitzada en aquestes assemblees, o fins a quin punt es pot fer un seguiment de les seves conclusions, com són adoptades finalment per les institucions. Fins i tot, a mi m'agradaria molt, doncs, poder tenir ocasió, alguns minuts, per preguntar-li com ha estat la metodologia concreta, no? Perquè va ser, jo crec, un model de, jo diria, no sé si de les dues coses, d'eficàcia i d'eficiència. És a dir, va ser molt eficaç la deliberació i la relació costos-beneficis crec que va ser molt, molt bona, vull dir, va ser també molt eficient des del punt de vista dels treballs sintètics, molt, molt concentrats, i les conclusions que van treure. Per tant, tenim un munt de lliçons a aprendre, d'escoltar,
Tindrem, com hem dit i com en totes les sessions, un torn de preguntes al final i seguint amb la presentació que ha fet en Jordi Fos de la professora, a mi m'agradaria destacar també una nova interconnexió que crec que és rellevant per les noves democràcies i entenc la lògica d'aquest doble interès. La professora Suter, Jane Suter, jo diria que té un peu en l'anàlisi dels mídia, en l'anàlisi dels mitjans de comunicació i com aquests mitjans interactuen amb la democràcia, i un peu en les innovacions democràtiques, no? És a dir, en com podem aplicar mecanismes d'innovació en la presa de decisions. I en aquest sentit també, una tercera, si posem a fer interconnexions, un peu a l'acadèmia i finalment un peu a la pràctica, no? Com a practitioner, perquè ella va ser doncs, la vicedirectora del grup de recolzament, del grup d'experts que va donar suport als ciutadans en la Convenció Constitucional Irlandesa. I per tant, doncs es combina per un costat aquesta anàlisi dels mèdia, aquest anàlisi de la innovació democràtica, aquesta expertesa pràctica i aquesta anàlisi acadèmica. Si voleu, ho resumeixo amb una sola frase, és la persona ideal per parlar-nos de la Convenció Constituent i per tant li passo la paraula ràpidament a la professora Suter. Moltes gràcies per venir. Ok, thank you. So, apologies, I don't speak Catalan. En primer lloc, em disculpo per no parlar català, així que espero que amb la traducció ens podrem entendre. Us agraeixo molt que m'hagin convidat i realment és un plaer estar aquí amb aquest dia tan bonic que fa. Vam passar un cap de setmana molt bo a Barcelona. Us vinc a parlar sobretot un procés de reforma constitucional d'on va venir el procés general i després una miqueta sobre quina situació ens trobem ara i potser algunes de les lliçons que poden o no ser interessants per vosaltres o per altres pobles. Penso que una de les formes en què és útil de parlar sobre els tipus de constitucions o de processos constituents que tenim al món, i això és segons dos autors, Jonathan Mendet i Fernando Whitley, veieu que a l'eix horitzontal, a la X, tenim els modes de representació i aquí el que volem dir és com s'escullen les persones que formen part d'aquest procés constitucional, com es nomenen. De la forma tradicional, el govern nomenaria advocats o jutges o altres experts, per tant, seria una elit. Llavors també tenim uns processos de selecció indirecta i diem, doncs, per exemple, diem, necessitem un representant del sector agrícola o pesquer o la societat civil o els sindicats, és a dir, diferents grups de persones. I llavors, si fem un pas més, potser doncs, tindríem les eleccions directes, que és el que han fet, per exemple, a la Constitució d'Islàndia, és a dir, les persones que s'han presentat perquè se'ls escollís per formar part d'aquest Consell Constituent. I després, a l'altre eix, tenim el mode de legislació, és a dir, com adaptarem o reaccionarem al que sigui que troba aquesta convenció constitucional. Ho farem d'una manera tradicional amb una elit, és a dir, el govern decidirà o els governs decidiran si farem o no farem alguna cosa i ja està. Després podríem tenir algun tipus de ratificació institucional, potser tot el Parlament o les dues cambres del Parlament o altres institucions de la societat han de dir-hi alguna cosa, o podem passar al vot popular, que seria la ratificació a través d'un referèndum. Per tant, la convenció tradicional que hem vist en els segles XIX i també XX
es trobaria allà on es troben els dos eixos, és a dir, un nomenament de membres dins de l'elit i una adopció per part de l'elit. Per tant, realment són els governs i les elits i els legisladors els que participen i amb la participació ciutadana. I, en canvi, la Constitució d'Islàndia està al punt oposat. Aquestes persones van ser elegides per l'elecció directa i es va ratificar o es va votar de forma popular les decisions del Consell. Llavors, podem pensar en què hi ha coses positives i negatives, i aquí no estic d'acord amb alguns dels, per exemple, amb els ministres britànics que diuen doncs no importa el que diguin els experts. Jo crec que sí que és important que els experts participin, perquè són persones que han estudiat la Constitució, que han estudiat els processos de deliberació o que han estudiat sociologia. Per tant, és important que participin en aquestes reunions i no podem... I potser ho dic jo perquè soc membre de l'acadèmia, soc una acadèmica, però jo crec que és important que es compti també amb els experts. El que és important que les elites formen part de l'estatus quo i a vegades pot ser doncs, que no tinguin massa interès en canviar-lo i que tinguin una tendència de jugar sobre segur. És a dir, que tinguin una tendència de no anar massa lluny i de fer petits canvis incrementalment molt petits i a vegades doncs, no hi ha massa implicació per part del públic, perquè la gent diu doncs, qui són tots aquesta gent, entenc el que diuen, m'estan parlant a mi. Per tant, a vegades hi ha problemes perquè hi hagi implicació. Si mirem el cas d'Islàndia, aquí està molt bé que hi havia la participació dels ciutadans que van ser elegits, però el problema és que els experts es deixaven una mica de banda i, per tant, les persones que realment es presentaven a les eleccions doncs eren persones del carrer. I si tu ets una persona que dius, bé, hi ha una comissió constitucional, em sembla que m'elegiran, llavors, per definició, ja no ets una persona corrent, ja ets algú que estàs molt interessat en les polítiques i en la política en general i en tots els afers de serveis públics, etcètera, etcètera. Per tant, algunes d'aquestes persones poden tenir la sensació que tenen una mena de mandat de reflectir els interessos del grup de persones d'allà on surten, per exemple, doncs del món acadèmic, si venien del món acadèmic, o dels interessos dels sectors empresarials o de la societat civil, i pensen que si els escullen, el seu paper dins de la convenció és... o dins d'aquestes assemblees, és representar els interessos del grup al qual pertanyen i no pas tots els ciutadans en general. Per tant, diríem que tots dos models tenen pros i contres. Per tant, el que vam fer a Irlanda és anar un pas més enllà, aquí en l'eix de les X, i el que vam fer va ser una selecció aleatòria dels ciutadans. Quin és l'avantatge d'això? L'avantatge d'això és que es tracta de persones realment, persones del carrer, persones que els va escollir una empresa que fan estudis de mercat, és a dir, persones que van casa a casa, troben homes i dones, persones desocupades i persones amb un alt nivell d'estudis, persones del món rural i altres de les ciutats, és a dir, la idea és que hi hagués una representació àmplia de totes les els sectors, diem, de la societat. Es van escollir fins a 100 persones. I això és el que nosaltres diem que realment és representació del ciutadà del carrer. I, per tant, totes les persones s'hi poden identificar. Crec que això és part de la idea. Aquí el títol hauria d'incloure també la paraula confiança. M'he oblidat d'escriure-ho quan feia aquesta diapositiva. La idea és que per molts ciutadans de tota Europa, a Amèrica també, a tot el món, hi ha una davallada en la confiança en les institucions, en els polítics, en la política, en els processos que se suposa que són democràtics. La idea de que els ciutadans del carrer participessin en tot el procés és que
la gent tingués la sensació que se'ls escolta, és a dir, que hi ha persones com ells que participen a les reunions i no només les elites o només les persones que no sempre, amb les quals no sempre s'identifiquen. Per tant, per això és tan important que hi hagi aquesta selecció aleatòria i no que siguin escollits, perquè ja deixen de, si són escollits deixen de ser persones del carrer. I també és molt important que hi hagi experts i persones de la societat civil. Quan va passar això a Irlanda hi havia una gran preocupació per part de la societat civil, perquè fins i tot grups com Amnistia Internacional o el Consell Irlandès de Llibertats Civils deien, a veure, és important que hi siguem per d'alguna manera, perquè nosaltres d'alguna manera ens cuidem dels interessos de tothom, per tant és molt important que estem allà, que estiguem representats perquè puguem fer la nostra feina adequadament. I tot i que és veritat, nosaltres vam dir que estaria bé que estiguessin allà com a testimonis, és a dir, que participessin dins del procés, però només com a ciutadans, no com a ciutadans de carrer, perquè per definició no ho són. I l'altre tema crucial, em sembla, quan vam... Si mirem a un món que té molta influència dels mitjans de comunicació, si mireu, per exemple, l'elecció de Trump, el món s'està com polaritzant. Tenim aquests mons, diem, en què les persones poden viure i mai veuen els arguments de les persones que pensen diferents. És a dir, aquestes persones tenen aquestes menes de filtres. A Amèrica, per exemple, depèn de si ets partidari de Trump o de Clinton, les pàgines de Facebook són totalment diferents pels partidaris d'uns i d'altres. Per tant, per unir les comunitats, que és el que necessitem, doncs hem de procurar que no hi hagi una comunitat polaritzada. Per tant, és bo que hi hagi un debat facilitat en què les persones vagin amb una ment oberta i hi hagi un respecte mutu. De vegades, la lògica dels mitjans de comunicació pot estar en contra d'això, perquè els mitjans de comunicació necessiten que hi hagi una disputa, que hi hagi un que digui blanc i l'altre que digui negre. Per tant, si volem que les persones es reuneixin i entenguin els punts de vista de l'altre, doncs hem de crear uns espais perquè les persones amb visions diferents de les coses puguin compartir aquestes visions i s'escoltin els uns als altres amb respecte. Per tant, aquests són alguns dels principis que hi ha al darrere de tots aquests processos de deliberació que nosaltres hem dut a terme. Us explicaré una miqueta d'on va sorgir aquesta idea. Irlanda, igual que Espanya, Portugal i altres llocs d'Europa, va patir molt durant la crisi, a partir de la crisi econòmica del 2008, els bancs es van esfondrar i va haver-hi una sèrie de programes d'austeritat, però també hi havia la idea que això també tenia un component polític, que ja en els anys 80 i 90, 90 ja hi havia una sèrie de problemes. És a dir, el que passa és que cada 30 anys les generacions obliden les lliçons de les generacions anteriors. Llavors, la idea dels ciutadans és que aquesta crisi també tenia un fons polític. I hi havia la idea, doncs, que tot això calia canviar. El nou govern, els partits que competien per a les eleccions del 2011 prometien aquestes coses en els seus programes. Llavors, us explicaré també un experiment després que vam fer alguns politòlegs, aquesta web que es diu We the Citizens, nosaltres els ciutadans. El que és important és que el que volíem fer és persuadir els polítics de la importància o dels beneficis d'un enfocament en què els ciutadans poguessin participar més i convèncer-los que això no, de cap manera, doncs, posava en perill la seva feina o la seva posició. També, com ha mencionat abans el professor, també vam prendre la idea d'aquestes assemblees de ciutadans a British Columbia, Ontario i Holanda. Tot això eren assemblees de ciutadans
que estaven duent a terme o que estaven deliberant per una reforma constitucional. El que és important és que tenien una elecció, una selecció aleatòria dels ciutadans. Per tant, d'aquí també vam aprendre algunes coses. La nostra assemblea, d'alguna manera, doncs, es basava sobre l'experiència dels canadencs i dels holandesos, principalment. També vam mirar altres coses que passaven al món. A Austràlia, per exemple, el 2009, va haver-hi un Parlament de Ciutadans en què hi havia, em sembla, 9.000 persones que participaven a diferents nivells de debat a través de tecnologies, parlant com es podia renovar la democràcia australiana. A Bèlgica, després de la crisi, va haver-hi un altre procés que es deia el G1000, en què van posar 1.000 persones a debatre a través de tecnologia perquè les persones poguessin participar des de casa, però també doncs, les persones es reunien, per exemple, doncs, en pavellons esportius, etc. etc. I després Democracy Matters, que és a Sheffield, que doncs, també van fer un treball interessant sobre els referèndums. Crec que el govern de Westminster no va aprendre cap de les lliçons que van sorgir d'aquí, però. I després, una altra cosa això que nosaltres hem fet a Irlanda, que es diu We the Citizens, nosaltres els ciutadans, que després ja us ho explicaré. Això per nosaltres és important perquè ens permet demostrar que els ciutadans irlandesos se'ls pot donar la confiança de dur a terme una acció d'aquest tipus. Vam tenir aquesta assemblea de ciutadans el juny del 2011 i abans d'això vam tenir reunions a tot el país en què demanàvem a les persones que vinguessin, és a dir, eren persones que s'autoelegien, perquè ells deien allà i parlaven de quines reformes polítiques volien i perquè volien canviar la Constitució, etc. Llavors es va crear aquesta assemblea fundada per un grup filantròpic que l'ha dominat una miqueta un filàntrop americà, però que ens ha anat bé a nosaltres. El que vam fer llavors és agafar 100 ciutadans i aquests ciutadans els va seleccionar aquesta empresa de recerca de mercat, vam anar a un hotel durant un cap de setmana i els vam dir que parlessin d'impostos i de despesa, quin equilibri volien trobar, perquè és clar, quan demaneu a les persones què volen, tothom vol menys impostos i més despesa pública, és clar. Llavors el que volíem era que pensessin quin seria l'equilibri, perquè els polítics sempre diuen, oh, clar, els ciutadans no poden pensar en coses massa complicades, en negociacions, i nosaltres els volíem mostrar que sí que poden, que sí que en saben. I llavors també els vam demanar que parlessin de reforma política, de què és el que voldrien canviar a nivell polític. Per tant, sí que sabíem fer-ho. El que vam fer va ser dur a terme, no sé si ho veieu gaire bé, però vam fer teníem una taula, cada taula tenia un facilitador que estava allà per assegurar-se que tothom tenia l'oportunitat de parlar, és a dir, que hi havia una persona que dominava tota la situació, una persona que era tan tímida que no deia res. Llavors, també doncs, el que feien és que si les persones parlaven, doncs s'asseguraven que fessin servir proves i no només deixessin les seves opinions. Llavors hi havia una persona que prenia notes de les coses més importants, de manera que després es pogués dir, doncs, tothom d'aquella taula va parlar. Llavors, primer, hi havia una presentació feta per part d'un expert, o a vegades dos, per exemple, sobre el tema d'impostos i despesa, hi havia una presentació d'algú del sector empresarial i una altra dels sindicats. Per tant, de manera que hi hagués un equilibri en els diferents punts de vista. Llavors el que feien era parlar en aquests grups de 8 persones i deien a veure què pensaven, si tenien
preguntes doncs, podien fer venir els experts, però l'expert havia de marxar, no es podia quedar allà participant en el debat. Això es feia durant aproximadament una hora, després s'anava a la sessió plenària i cada una de les taules doncs, informaven del que havien parlat, del que havien debatut totes les taules, llavors sabien què havien dit les altres, també podien fer preguntes públicament als experts perquè tothom sentís les preguntes i després les respostes, llavors tornaven als grups, debatien una miqueta més, després d'haver escoltat a les altres persones i també els experts i després feien una proposta de recomanacions, és a dir, les coses que pensen, que pensaven que voldrien, sobre les quals voldríem votar, coses que potser doncs, voldrien tenir-ne més informació per part dels experts, etc. Després això doncs, es recollia i després es feia una butlleta de votació i es feia una votació. Per tant, aquest era el procés que vam utilitzar nosaltres i que es va fer en aquell moment i ara hem tingut quatre setmanes d'aquest procés de deliberació, però encara no hem passat el procés de votació. El proper cap de setmana serà quan hauran de votar sobre el tema en qüestió. Llavors, el que fem és fer uns informes i mostrem aquests informes als ciutadans i veure doncs, si els ciutadans havien canviat la seva opinió. No tots havien canviat, però clar, no volem pas que tothom canviï la seva opinió, perquè hi ha persones que ja han reflexionat amb molta profunditat sobre aquests temes i el que pensen té a veure doncs, amb els seus valors, les seves opinions. Hi ha altres persones que no han pensat massa amb els temes i potser doncs, pensen que el que s'ha dit allà doncs, no està en línia amb els seus propis valors i actituds. Llavors hi ha persones que doncs, canvien les seves opinions, altres no. Vam veure que hi va haver-hi també un increment del coneixement, però el que era important pels polítics és que hi havia més confiança en el procés polític i en els polítics. Tot això va augmentar i això era la part important pels polítics. Perquè quan veiem que hi ha, si hi ha menys confiança en els polítics, doncs hi ha menys presència a les votacions i tot això és una, posa perills a la democràcia. Llavors, tots aquests informes es presenten en forma de manifestos. Per exemple, el Partit Laborista va fer una proposta de reescriure totalment la Constitució, és a dir, fer una segona república irlandesa amb una nova Constitució totalment nova. El Fine Gael, que és un partit cristiano-demòcrata de centre-dreta, van dir no necessitem una Constitució totalment renovada, sinó que el que hem de fer és anar mirant cada part de la Constitució que els hi cal posar-se al dia, i llavors això és el que hem de canviar. I després, quan van arribar les negociacions pel programa de govern, pel govern de coalició, doncs anava més cap a la idea del Fine Gael. Per tant, el que van fer és tenir aquesta convenció constitucional que se centraria en 8 àrees de la Constitució que potser calia esmenar, i ara us les explicaré. Aquí veieu el primer ministre que obria la primera sessió d'aquest procés. En aquesta diapositiva el que volia mostrar-vos és que aquesta és la nostra pàgina web i és una pàgina web que han fet gratuïtament els voluntaris, per tant això està molt bé, tenir aquestes webs gratuïtes, però potser no funcionen molt bé si volem que hi hagi unes pàgines web deliberatives, o sigui que potser s'hi ha d'invertir una mica de diners aquí. Aquí veieu doncs, que es pot lliurar materials que es posaven aquí en aquesta forma, en aquest lloc de recursos, la informació, la Constitució, notícies, mitjans de comunicació, etc. Hi havia les coses bàsiques, però realment la gent no podia participar des de casa, excepte si ho feien a través doncs, de Twitter o d'altres xarxes socials. Això és l'aspecte d'una convenció constitucional.
Aquí era una sala d'un hotel. Aquí és el lloc, doncs, per exemple, en què la gent es va anar a casar. Era un hotel molt bonic i van tractar tothom molt bé, tots els ciutadans estaven molt contents. I aquí, com podeu veure, hi ha els ciutadans que s'asseien al voltant d'aquestes taules. Aquí hi ha el que pren notes, el facilitador, i després el polític. Això és important. Al principi, quan parlàvem a veure si inclouríem polítics o no, hi va haver-hi molta controvèrsia i hi havia gent que deien que els polítics estan tan acostumats a parlar i argumentar que si s'asseuen a la mateixa taula que els ciutadans, doncs realment només sentirem la veu dels polítics, no sentirem les veus dels ciutadans perquè no podran dir-hi la seva. Llavors, a la primera reunió, aquesta d'aquí, sí que vam tenir un polític que es va aixecar tres vegades i va dir: hem de vigilar a l'hora d'escoltar els ciutadans. I llavors es va tornar a seure. Però aquí, en canvi, el que vam trobar és que els facilitadors van funcionar molt bé i els polítics es van adonar de com anava la cosa. Llavors, a vegades ajudaven molt quan hi havia un debat difícil sobre temes difícils. Llavors, els polítics, doncs, podien explicar i ajudar explicant els temes als ciutadans, però normalment s'asseguraven de no parlar massa i quan volien participar massa, llavors els facilitadors feien molt bé la seva feina i aturaven el discurs a les sessions plenàries. Quan hi ha càmeres, llavors hi ha més polítics, és clar que volen parlar. Però bé, això és així la vida. Llavors, després d'unes quantes sessions, doncs els ciutadans ja es van atrevir a parlar més a les sessions plenàries, però en les taules rodones, que és on es feia la majoria de deliberació, llavors els polítics ja no intervenien massa. Per tant, realment va funcionar. I crec que el que era interessant de tenir els polítics aquí és que ells, doncs, donaven el seu cap de setmana per fer això, en lloc d'anar als seus districtes electorals i aquelles coses que fan els polítics al cap de setmana, anar a funerals i anar a la maquet i a l'altre, etc, etc. Llavors, per exemple, Charlie Fanningham, que era exministre d'Assumptes Exteriors, era un d'aquests membres i venia gairebé cada cap de setmana. El Francis Fitzjohn, que havia sigut ministre de Justícia, també va participar gairebé cada setmana. I en aquells moments no eren ministres, sinó que eren persones que estaven a la retaguardia, diguem, de la política. Llavors, estava molt bé que hi hagués polítics que estaven al govern i que volien que el procés funcionés perquè hi posaven temps i esforç, coneixien bé els ciutadans, per tant, ells, aquests polítics, volien que funcionés bé el procés. Per tant, ens va semblar que estava molt bé que hi hagués els polítics. Crec que hi haurà algú d'Islàndia que vindrà a parlar-vos i segurament ells us podran explicar moltes coses. Però el que va passar a Islàndia és que els polítics no s'hi van implicar. Per tant, quan hi va haver-hi unes pròximes eleccions, doncs tot això va aturar-se, no hi havia res a fer. Per tant, a nosaltres ens sembla que és important que els polítics s'impliquin en aquest procés. Aquests eren els 8 temes que vam debatre. Alguns són, doncs, importants, altres una mica menys. Pels polítics, la reforma electoral, doncs, és quelcom que sempre els importa molt. Com que la Constitució irlandesa es va escriure als 1930, doncs hi havia coses molt tradicionals en aquella època i es deia, per exemple, que les dones havien de quedar-se a casa. I altres coses molt tradicionals. També hi havia una sèrie d'articles sobre la blasfèmia, que és una cosa que sembla que el segle XXI, doncs, és un tema que ja no hauria d'estar a la Constitució, però llavors hi havia coses com, per exemple, la durada de la legislatura, etc, etc. Llavors, això és el que és. Alguns d'aquests temes es van presentar el primer cap de setmana per, doncs, començar a fer
rodar la roda. Se'ns va criticar que comencéssim amb alguns temes no massa crucials, però era una mica per veure com funcionaria tot això. Llavors, hi havia la possibilitat també d'afegir dues reformes extres i els ciutadans van decidir què volien, van votar, van proposar tot de coses, per exemple, canvi climàtic, planificació, temes relacionats amb les escoles, etc. Però el que es va votar sobre temes que volien debatre durant dos caps de setmana era la reforma parlamentària, i això té a veure amb aquesta idea de la crisi, de les crisis cícliques que ocorren a Irlanda. Això vol dir que hi ha algun problema amb la política irlandesa perquè hi hagi aquestes crisis repetitives. I l'altre tema que els interessava era els drets culturals, socials i econòmics, però és clar, això és tan ampli que gairebé es podria fer tota una constitució sobre aquest tema. Es va debatre molt, però realment no es va poder decidir cap cosa molt concreta perquè el tema era molt ampli, però això és el que van votar els ciutadans. Potser la lletra serà massa petita aquí, però bàsicament aquest quadre us explica doncs que ja vam tenir dos referèndums que van sortir dels set que hem tingut fins ara. N'hi ha dos. Vam tenir un referèndum per reduir l'edat dels candidats a la presidència. Hi havia gent que sí, que no estava, no podia ser que el president d'Irlanda pogués ser una persona de només 21 anys, però en canvi sí que va haver-hi un altre tema sobre la igualtat, la possibilitat de casaments amb persones del mateix sexe, i això sí que va prosperar. També va haver-hi un altre tema sobre si les persones que vivien a l'estranger podien votar a les eleccions. I llavors hi havia altres temes que van ser treballades amb grups de treball del govern, etcètera. Segurament que molts d'aquests temes quedaran allà en una mena de taula plena de pols i es quedaran durant molt de temps sense que s'entregui res de clar. Però bé, aquí veieu un exemple d'una d'aquestes, representant d'una de les senadores que va casar-se per segona vegada amb la seva dona després de que aquest referèndum es decidís que es permetin els casaments amb persones del mateix sexe. Per donar-vos una idea, Stephen Collins, que és l'editor polític de l'Irish Times, que és un diari seriós a Irlanda, i ell deia que només va ser després de la Convenció Constitucional que es va recomanar, només després que la Convenció Constitucional recomanés el canvi, es va dur a terme un referèndum durant el mandat del govern. Llavors, ell deia, esclar, és una cosa que volien, que van posar a la campanya electoral, però hi havia llavors una divisió entre els dos partits, cristianodemòcrates i l'altre partit de la coalició, que no es posaven d'acord sobre tenir el referèndum. Per tant, era bastant difícil per al govern que es posessin d'acord a dur a terme el referèndum, però llavors, quan va haver-hi recomanació per part d'aquestes comissions constitucionals, llavors el govern va dur a terme els referèndums. És per això que jo penso que, per exemple, aquesta, ara una altra cosa que s'ha portat a referèndum és l'avortament, perquè l'avortament és un tema molt sensible a Irlanda, i llavors els polítics pensen, bueno, no volem pas decidir-ho nosaltres, llavors val més que fem un referèndum. Alan Shatter, que era un d'aquests cristianodemòcrates, que en aquell moment era ministre de Justícia, deia que la Convenció Constitucional aparta els partits polítics del procés, és a dir, que els polítics de diferents partits poden
posar-se de quan estan dins de la convenció, perquè allà participen com a ciutadans, no pas com a representants dels seus partits polítics. Per tant, allà poden lliurement votar i parlar i debatre com ells volen, com a ciutadans, no pas com a representants del seu partit polític. Llavors, ja no hi ha tant aquella cosa de... aquest ha dit, l'altre ha dit, un diu blanc, l'altre diu negre, sinó que permet que hi hagi un debat diferent, és a dir, que hi hagi un debat més de cara a buscar el consens, un debat sobre els temes que importen als ciutadans, els impactes de les polítiques sobre les famílies, sobre les comunitats, sobre els pobles, no pas el debat aquest d'aparador, diguem, dels polítics, que un diu blanc i si un diu blanc l'altre diu negre. Llavors és per això que és important que els polítics participessin. Els polítics trobaven que era un avantatge per ells participar en aquests processos. El 2016 es va escollir un nou govern amb la persona del Fine Gael, però els laboristes no hi tenen gaire representació. Per tant, ara aquest partit fa coalició amb molts independents, el Fine Gael. En Irlanda hi ha molts polítics independents. També hi ha una altra assemblea de ciutadans que hi han fet 4 assemblees. La primera cosa sobre la que vam parlar va ser la 8a esmena de la Constitució, i aquesta era una esmena que es va passar el 1980, que era contrari totalment a l'avortament, això que de vegades causava més problemes perquè el Tribunal Europeu de Justícia va anar contra d'aquesta decisió a Irlanda perquè deia que aquesta llei era massa restrictiva, la Comissió Europea també, però és un tema que té molt a veure amb les emocions i els polítics no volen cuidar-se'n, per tant, pensen que està bé que apareixi en aquesta esmena. Llavors, hi haurà també un vot per part dels ciutadans sobre si aquest tema es portarà a referèndum. Segurament diran que sí, però no ho podem saber. I després, un altre tema, miraran alguna altra sèrie de temes, com per exemple la manera de tenir cura de les persones grans, la manera d'abordar el canvi climàtic, sobretot doncs, tenint en compte la població agrícola. Com han anat els referèndums? L'última convenció va recomanar que es fessin una sèrie de referèndums, però les persones van dir que no es pot demanar a les persones, no pot ser un referèndum amb més de 2 o 3 preguntes, perquè si no les persones només se centraran en una de les coses, no estaran prou atents a tots els arguments, i d'alguna manera sí que passa això, perquè, per exemple, la votació sobre l'edat dels candidats a la presidència semblava que moltes persones pensaven, ens sembla que una persona que té 21 anys podria... que una persona de 21 anys podria ser president, potser 35 és massa, però com que hi havia tant soroll de fons sobre l'altre tema que es preguntava, que era això dels casaments entre persones del mateix sexe, doncs hi va haver-hi... no es va tenir massa en compte l'altre. A veure, sembla que a Califòrnia, per exemple, fan referèndums sobre 10 temes i sembla que les persones de Califòrnia poden votar sobre 10 temes diferents al mateix dia i no passa res, però sembla que els irlandesos no. Llavors, aquí tornem a aquest hotel, a Mala Height, al costat del mar, i aquí veiem una foto presa des del darrere. Aquestes persones aquí són els experts, els assessors, que estan sempre allà i van supervisant tot. I després, a dalt veieu els grups de defensa, és a dir, si entréssiu aquí, veuríeu persones que representen, per exemple, els bisbes, el Ministeri Internacional o grups de base,
És a dir, persones que defensen, per exemple, persones a favor o en contra de l'avortament, si estessin en un programa de televisió, un estaria a la dreta i l'altre a l'esquerra, s'estarien cridant i la gent diria ai, no entenc pas el missatge que donen l'un i l'altre. Llavors, el que és important aquí és que hi ha un ambient de respecte i tothom ha d'escoltar les idees dels altres i els arguments dels altres. I la gent doncs, sent els arguments de totes dues bandes sempre amb respecte, confiança i escoltant-se. Aquí és una llàstima, però no hi ha polítics. Crec perquè, com que era el tema de l'avortament, van dir, millor que no hi anem, van dir els polítics. Masses problemes podríem tenir si participessin en un debat sobre l'avortament. Ho deixem aquí? Gràcies. Seguim amb la puntualitat. Primer vam tenir puntualitat suïssa i ara tenim puntualitat irlandesa perquè tenim 30 minuts per fer preguntes. I un cop més, si em permeteu, mentre penseu les preguntes i els comentaris, trenco el foc amb la possibilitat que tinc d'estar aquí per fer-li dues preguntes a la gent. I just can't attach it to my ear. On the other, or maybe if you yes. Yeah. Okay, that's. Li repeteixo una mica, no? Ja va dir que tenim 30 minuts per fer preguntes ara al públic i començaríem dues preguntes mentre acaben de sintetitzar els comentaris al públic. La primera, a mi m'agradaria molt que ens pogués, encara que sembli molt de detall, il·lustrar, donar-nos una imatge de com era un cap de setmana de la convenció. És a dir, sembla molt, realment és una pregunta molt de detall, però m'agradaria saber, no? Tenim un dissabte, tenim un diumenge, si no estic equivocat, diumenge hi ha votacions, però els ciutadans han de fer una proposta sobre la llei electoral, que és una cosa una mica més, o el que sigui, o potser sobre l'edat. Com ens hem d'imaginar què coses passen dissabte i diumenge, fins que s'arriba a una votació? M'agradaria que, encara que fos de detall, ens pogués explicar doncs, com es reuneixen, com descansen, com tornen a pensar, com és aquest procés. I la segona pregunta, faig només dues, és una mica més de política de fons, seria quina valoració... Well, would you like to the first question? Oh, wait, yeah, please. Puc respondre la primera pregunta. Primer, diu la professora. A veure, on Friday, arriben un divendres. Llavors hi ha un sopar, algunes begudes, es relaxen, van a l'habitació, i està molt bé perquè, doncs, si venen, per exemple, de zones més rurals, doncs passen el divendres allà. Llavors, si és un dia molt tècnic, fem algunes coses, per exemple, si hem de debatre sobre sistemes electorals, doncs fem alguns exercicis per exemple, el que vam fer, doncs, d'alguna manera hi havia diferents grups que escollien els tres plats del dinar, per dir-ho d'alguna manera, per practicar diferents temes. Llavors, si hi havia coses molt tècniques, doncs el divendres a la nit doncs els donàvem material per preparar. És clar que ja haurien tingut material abans, que haurien rebut per e-mail o per correu, però alguns d'ells senzillament doncs s'havien mirat les coses de camí cap a l'hotel. Llavors el dissabte ens llevàvem, es llevaven, llavors hi havia una benvinguda del president, explicava una miqueta què faríem, llavors hi havia una sessió privada, les càmeres estaven aquí, llavors teníem unes sessions privades també sense càmeres, de forma que les persones que
ho estaven mirant per internet o per la televisió, doncs no ho veien, veien una imatge fixa. I en aquestes sessions privades doncs es debatien les coses sobre, per exemple, de què han acordat parlar. Hi ha alguns temes que volen afegir, etc. Després començava amb una sessió plenària, hi havia dos experts que o bé parlaven de coses diferents o que representaven visions oposades o dues parts, les dues cares del mateix tema, depenia del dia i del tema. Per exemple, aquest sobre l'avortament recent, doncs potser els experts doncs teníem metges al matí, tres metges al matí i tres advocats a la tarda per parlar dels diferents tipus de temes relacionats amb l'avortament. Llavors teníem el Parlament dels experts i allà sí que hi havia les càmeres i tothom ho podia veure, però llavors el que feien era passar la deliberació en què parlaven en aquestes taules. Llavors aquí les càmeres, quan parlaven a les taules, llavors s'apagaven les càmeres perquè realment als ciutadans no els agradava tenir les càmeres allà gravant-los i que tothom veiés què estaven dient, etc, etc, mentre hi havia aquest debat. Després de la taula rodona tornaven a venir els periodistes que havien sortit abans, tornaven a encendre's les càmeres i llavors hi havia aquesta mena de sessió plenària en què hi havia una interacció. I això és el que podeu veure si mireu l'streaming o la televisió, el que sigui. Llavors, així és com anava la cosa. Normalment doncs tenim dos experts, taula rodona, sessió plenària i després normalment un altre cop una taula rodona. Llavors, de vegades, si tenim grups que defensen un grup o un altre, doncs, a veure, aquests no són ben bé experts, sinó que són persones, doncs, no presenten proves acadèmiques o no són especialistes, sinó que estan allà perquè tenen experiència pràctica o fan campanya a favor o en contra d'alguna cosa, per exemple, com us he dit, Amnistia Internacional, però també els representants dels bisbes, per exemple. Tenen menys temps per intervenir, tenen 5 minuts per presentar la seva posició, per potser presentar un vídeo, i llavors el següent. Per tant, hi ha menys temps perquè participin aquests grups en defensa d'una part o d'una altra. En canvi, els experts tenen més temps, però en qualsevol cas també poden fer sentir la seva veu. Després, al final del dia, com que si això ho fem cada setmana és difícil, com que en aquesta setmana tenim 5 setmanes per parlar de l'avortament és més fàcil, però clar, quan tenim només una setmana per parlar d'un tema, llavors el dissabte a la nit ja hauríem de tenir una mica d'idea de què volen les persones. Perquè a vegades nosaltres pensem el que tindrem a les butlletes per votar segur que serà això, i llavors les coses resulta que canvien. Per tant, el que fem és tenir una sessió plenària sense càmeres, tot i que els periodistes sí que van a les taules i tenen una mica de feedback, i llavors el que fem és sortir i intentem dissenyar una butlleta de votació per diumenge, llavors hi ha molts problemes d'anades i vingudes perquè s'ha de traduir totes les coses a l'irlandès, al gèlic, etc. Per tant, hi ha molta feina amb aquesta part. En el tema de l'avortament no hi ha una votació i això ens dona més temps perquè puguem escoltar més grups, més proves, i com que és un tema tan complicat les persones podran debatre i dir, doncs és molt interessant que aquest expert ens hagi explicat això, però encara no ho entenem ben bé, per tant ens heu d'explicar una miqueta més. Potser necessitem uns experts o persones de Gran Bretanya o algú de França, doncs experts més internacionals que puguin aportar una mica més de llum. Doncs bé, més o menys és així com funciona la cosa. Després,
quan voten, doncs, si es vota els diumenges, a l'hora de dinar, doncs comptem tots els vots. De manera que després de dinar puguem tenir la resposta. Però ara, en el cas de l'avortament, com que tenim més temps, a final de la setmana que ve serà interessant de veure què posaran les butlletes. Encara no ho podem saber. Havia dit dues preguntes. Aquesta és molt breu, la segona. Ja. M'agradaria saber què pensa o quin és el consell que donaria des del punt de vista de que la Convenció Constituent es dissol d'alguna manera i l'Assemblea de Ciutadans és un altre organisme, és un altre actor, o si no estic, potser no, no sé si és el mateix. Llavors, com es pot fer seguiment de com els polítics recullen les recomanacions si un cop li han donat les recomanacions, la Constitutional Convention, no, la Constitució, se'n torna a casa? És a dir, de quina manera, hi ha tres que han estat recollides, però quin és l'actor social, l'actor polític que defensa les recomanacions, que són recomanacions, però que push for that, no? Vull dir, que fa que aquestes recomanacions estiguin sobre la taula dels polítics. Qui és aquest? Okay. Well, when we first brought the We the Citizens experiment to politicians, quan vam començar amb tot això, una cosa que els preocupava els polítics és que potser el que estaven fent era, doncs, generar nous polítics que competirien amb ells. Si els ciutadans podrien decidir sobre les coses, potser aquests ciutadans en el futur es convertirien en polítics i competirien els polítics actuals. Per tant, era important que els polítics se'ls digués, no, aquestes persones només participaran en aquesta convenció, que pot durar un any o un any i mig, o que sigui, no és que estaran allà durant 10 anys i es convertiran en polítics. Però crec que també és important que els ciutadans, doncs es crea tota una dinàmica, prenen una copa al bar el dissabte, etcètera, etcètera, per tant es coneixen bé i això crea unes bones dinàmiques, com deia. Llavors, té raó, doncs hi ha el tema de qui empeny les recomanacions, en part els polítics, perquè els polítics estan allà. Per exemple, dues persones que ara són ministres van participar en aquestes convencions, i també el secretariat i també la secretaria i persones dels mitjans de comunicació. Per exemple, quan es va parlar sobre el tema dels vots dels ciutadans que vivien a l'estranger, que va ser el dia de Sant Patrick, fa unes quantes setmanes, doncs es va decidir que hi hauria un referèndum, i llavors depèn, doncs, hi ha una sèrie d'iniciatives que prosperen i d'altres no, que es presenten als polítics, d'altres no, depèn del que han decidit els ciutadans. Un comentari, no sé si faré al final alguna pregunta. Soc Eva Pons, de Dret Constitucional. Com per entendre també una mica el context, no? Potser que hi ha gent que aquí no el coneix, el que és també curiós en el cas d'Irlanda és que les reformes constitucionals, totes les reformes constitucionals s'han de sotmetre a referèndum. I justament hi ha una tradició de fer força reformes constitucionals, com ha explicat, no? Amb temes bastant puntuals, no? I per entendre també com aquest sistema de democràcia deliberativa entra, que ella ho ha explicat molt bé, però només volia complementar, és perquè realment en un moment, no, de crisi institucional i política, doncs, és la manera de que aquests referèndums no siguin proposats d'alguna manera a través del sistema de la convenció, i inicialment doncs, en temes delicats, com es deia aquest tema del matrimoni, per exemple, homosexual, no?
Però també l'experiència és molt interessant, no només perquè entra en aquesta tradició de reforma constitucional concreta, no? Que la població constantment està sotmesa a referèndums i això suposa un cert desgast dels polítics, no? Haver de constantment exposar-se a referèndums, sinó que també considero que és molt, molt important, com ja l'última pregunta que feia el Jaume López, per també com aquest sistema doncs, posa en relació els ciutadans amb els polítics, no? Quan es fixa l'agenda de la convenció, l'agenda ja ve marcada d'alguna manera, també. I després, doncs, com s'aplica, com els ciutadans poden proposar, no? És a dir, penso que és potser un aspecte molt interessant, no? Com entra aquest sistema en un model de democràcia representativa i com obliga també d'alguna manera a actuar, a provocar unes noves interaccions entre la ciutadania i els polítics, que és un cas molt interessant. Llavors, només potser com a pregunta, no? Clar, és un model que s'ha aplicat, com ella ha esmentat, per alguns temes concrets. Ha funcionat, per exemple, en el tema del matrimoni homosexual, que era un tema molt delicat, però en algun tema el resultat ha estat negatiu, no? Per exemple, com s'ha esmentat en el cas de l'edat del president, no? I com a cosa curiosa, aquesta pregunta, i acabo, perdoneu, aquesta pregunta sobre l'edat de rebaixar l'edat del president va ser una pregunta que, si no tinc mal entès, va sortir de la mateixa convenció. És a dir, no estaven els 8 punts del govern, sinó que va ser un referèndum d'iniciativa dels ciutadans de la convenció que podien proposar algun altre tema. No sé si era així o no, o també venia marcat pel govern. És a dir, bueno, alguna reflexió sobre aquest punt de com els dirigents polítics enquadren aquesta participació dels governs i quins resultats té aquesta relació que una mica lliga amb la pregunta que feia el Jaume López, no? També de després com això es controla l'aplicació. Jo crec que, bueno, només si vol comentar alguna cosa, no era una pregunta, era un petit comentari i agrair-li molt la intervenció. Okay, I think I got the question. Bé, a veure, em sembla que sí que entrés la pregunta. Sobre l'edat, ho va proposar el govern i essencialment era un... I de fet, és una mica una anomalia que s'hagi de tenir 18 anys per votar, 21% membres del Parlament, però 35 per ser president. Llavors, les persones deien que doncs, és possible que potser algun dia vindrà que té 30 anys i que seria un bon president, doncs, perquè s'ha dit 35, sembla una cosa triada a l'atzar, però a ningú li importava massa, era un tema molt menor i va ser un dels temes que es va escollir per la primera setmana, per una mica, doncs, perquè fos fàcil testejar tot el procés. I després el govern va decidir que això es posaria al referèndum i tothom va dir, doncs, per què? Si és una tonteria, perquè no és un tema que importi massa a les persones. Però no sé per què ho van fer. Algunes persones van dir que la raó va ser que escollessin aquest és que llavors no seria un tema que no eclipsaria, diguem, l'atenció de l'altre tema important que era el casament entre homosexuals. Com que sabien que ningú prestaria massa atenció al tema de l'edat del president, que realment va ser així, doncs la gent es concentraria en la segona pregunta plantejada en el referèndum. I llavors, vostè té raó quan diu que cada canvi constitucional a Irlanda ha de passar per un referèndum. Per tant, cada vegada que hi ha un nou tractat europeu, a Irlanda ha de votar, va ser Lisboa, Nice, Maastricht, cada vegada hem de votar, perquè això fa que hi hagi canvis a la Constitució i tots els canvis de la Constitució han de passar per un referèndum i això és una part del procés que ja està dins de la Constitució, és a dir, no es pot canviar res a la Constitució, afegir o treure res de la Constitució si és que passi per referèndum. Per tant, nosaltres estem molt més acostumats a fer referèndums que molts altres països. I també penso que potser és per això que som molt conscients dels problemes dels referèndums, perquè els referèndums es poden utilitzar per
es poden utilitzar per posar la majoria, l'opinió de la majoria sobre l'opinió de la minoria. Per tant, és molt important protegir les minories i és important que les persones entenguin bé els temes que estan votant. És a dir, no estan votant basant-se només a les seves emocions i instints, intuïcions, sinó que és important que hi hagi un procés en què es parli en detall de tots els temes perquè es puguin entendre bé abans de votar. Realment es dona tota la informació perquè les persones puguin pensar en profunditat sobre tots els temes. Això és important en els referèndums, perquè si no es té en cura de totes aquestes coses, doncs els referèndums no tenen els resultats beneficiosos. Professora, vaig viure a Irlanda durant 7 mesos, justament el 2011, per tant m'interessa molt això. Dues preguntes. En primer lloc, una pregunta sobre la mostra que és de 100 persones, de 100, perquè, per exemple, aquí a Catalunya utilitzen una mostra de 500 o... o en altres casos es parlava de mostres de 1.000 o de 7.500. No sé si necessitaríem una assemblea amb més persones per obtenir unes millors idees sobre què pensen els ciutadans. Una altra pregunta sobre... Tenen tota la informació disponible als ciutadans que van a aquestes convencions? Per exemple, la... sobre, per exemple, renda mínima a Irlanda o a Catalunya és diferent, i si volem passar, per exemple, dels 750 euros que és ara a Catalunya fins als 1.000 euros, les persones tenen suficient informació per saber si aquesta quantitat de renda mínima és adequada o no? I després, l'altra pregunta és quina és l'edat mínima de les persones que han de tenir les persones que vulguin participar en aquesta mena d'assemblees? Clar, si és veritat que es necessita almenys 1.000 persones per representar la ciutadania. No pensàvem pas que aquestes 100 persones estiguessin representant a tots els ciutadans. A Bèlgica, per exemple, sí que hi havia 1.000 persones, com us he dit abans, i llavors hi havia representants de persones, per exemple, sense llar, etcètera, etcètera. Esclar, és molt més difícil de gestionar, és molt més car també. Però, i nosaltres ens preguntàvem realment, és aquí on volem arribar? No estem dient que aquestes persones, que són gent del carrer, que venen de diferents parts d'Irlanda, que hi ha paritat homes i dones, si hi hagués unes eleccions, doncs clar, a veure, realment no es tracta de fer un estudi de mercat, perquè no serien prou representants, però senzillament era una forma de tenir diferents punts de vista d'una forma gestionable. En quant a la informació, tots els experts que venien cada setmana ens havien de donar les presentacions per endavant, llavors hi havia molta feina escrivint i reescrivint aquests informes perquè d'alguna manera doncs, es poguessin llegir de forma senzilla, perquè hi havia persones que tenien diferents nivells d'educació. Per exemple, hi havia gent que potser només havia anat a l'escola fins als 13 anys, coses així. Llavors els informes havien de ser comprensibles per tothom. Llavors es donava informació a aquestes persones online, en la pàgina web, i també els enviàvem per correu, perquè sobretot les persones més grans doncs, no utilitzaven l'internet i la nostra pàgina web. Llavors el que sempre fèiem era preguntar a les persones, ho heu llegit tot, ho heu entès? Alguns deien, a veure, m'ho he llegit bastant. Per tant, la informació la tenien i nosaltres... Nosaltres el que fèiem era portar tota la informació, estadístiques, xifres que podíem. Sí, amb els temes més importants, doncs,
si haguéssim tingut pressupost, doncs haguéssim portat experts d'Europa, per tant, com que tenim un pressupost petit, doncs ens havíem de conformar doncs, amb les persones que feien recerca sobre els diferents temes dins d'Irlanda. Per participar en aquestes convencions, l'edat mínima era 18 anys, que és l'edat mínima per votar, però teníem excepcions en alguns casos, per exemple, teníem persones de 16 anys que participaven diguem, en qualitat d'experts, presentant els temes que més els preocupaven. Bona tarda. La tria per sorteig del mini públic, dels participants, doncs, sens dubte és molt interessant perquè ajuda a aconseguir un grup equilibrat amb moltes experiències de vida diferents, però i per tant, diguem-ne, el resultat final és més equilibrat que un altre tipus de participació. Però tinc dos dubtes. No? El primer és de quina forma es va poder superar l'autoselecció, especialment les persones que tenen cura d'altres, infants, gent gran, que un dissabte i un diumenge al matí és difícil hi puguin participar, o no sé si hi ha cens electoral, no? Però en el cas nostre hi ha cens electoral i per tant tenim una part de la població que queda fora, persones immigrades i que per tant per sorteig ja quedarien també excloses. I per tant, si aquest tipus de qüestions s'havien tingut en compte i amb un procés ideal, quin cost aproximat en diners de pressupost hagués suposat aconseguir doncs, aquestes condicions. I la segona qüestió és que és cert que s'aconsegueix un resultat equilibrat, però a mi dona la sensació que és un tipus de selecció de participants que estan relativament aïllats del que puguin ser les associacions o altres tipus d'entitats que puguin repercutir els debats d'una forma més ampla, no? Ampliar de forma difusa el debat. I si el fet d'optar per aquest mètode no resta, malgrat que els resultats siguin més equilibrats, no resta algun tipus de legitimitat en els fases posteriors de referèndum, al qual les deliberacions ja són macros, són grans, i no sé fins a quin punt pot haver una connexió entre el que es dona a dins dels grups i el que passa després a la societat en global. Okay. Em sembla que necessitaria paper i boli per apuntar tantes preguntes, diu la professora, per apuntar totes les preguntes i poder-les contestar. A veure, la primera part. Sí que hi ha una autoselecció, perquè clar, no podem forçar les persones, igual que en els jurats. Sempre hi ha persones que tenen massa feina i que no volen participar-hi. Els jurats, per exemple, doncs passa això, no? Sí que teníem problemes, i, per exemple, perquè vinguessin homes joves, més que altres grups, havíem de convèncer-los una miqueta abans de que volguessin venir, també les dones amb nens petits, ens va costar de convèncer-les, i també el que vam dir és que doncs pensàvem que seria recomanable tenir una part del pressupost dedicat a guarderia, diem. És a dir, no volem pagar les persones perquè vinguin, perquè quan, si es paguen les persones doncs hi ha altres motius i no, la cosa no funciona també, però potser pagar per un servei de guarderia o de cura dels infants durant aquell cap de setmana, doncs això estaria bé. També vam tenir el debat sobre els immigrants i altres grups de població, exclosos. La primera convenció es va fer de manera doncs, aleatòria, anant trucant a les portes, és a dir, no calia que estessis tu en el registre, en el cens electoral, sinó només algú venia a casa i trucava a la porta. En el segon, sí que
es va decidir que s'havia d'estar al cens electoral perquè hi havia crítiques de que si no s'estava en el cens electoral, llavors per què hauries de tenir veu i vot, diguem, o veu i participar en aquestes deliberacions. Llavors, pel que fa a les persones en grups especials i associacions, i que això es donaria més legitimitat, doncs no crec que això sigui un punt a tenir en compte, perquè si es tracta de construir confiança, llavors sovint el que passa és que en les comunitats les persones veuen sempre les mateixes persones, les persones que són molt bones i que són molt actives i que estan en el club esportiu i a les comissions d'això, a les comissions d'allò, i sempre fan moltes coses i col·laboren molt. Hi ha altres persones que fan menys coses i diuen no, a mi no m'interessa massa això, no hi entenc, no hi vull participar. Llavors, el que era important és que fossin justament aquestes persones que normalment no fan sentir la seva veu que hi participessin. Llavors tenim, per exemple, una dona que tenia 60 anys i que un dia se'n va posar a plorar i va dir que ella no havia votat durant 20 anys perquè pensava que ningú li importava el que ella pensava. I llavors es va posar a plorar perquè va dir, doncs ara sembla que algú li interessa les meves inquietuds. I ara, doncs després, aquesta dona va començar a implicar-se més, va anar a la ràdio i llavors va parlar a la seva comunitat, de manera que ella, la seva comunitat, era doncs, la persona que està del carrer, que no s'implica en res, que no pensa en política, etc etc. I ara sí que participa en diverses coses i això fa que hi hagi, doncs, i això fa que, doncs, com que les persones dins de les comunitats, dins dels pobles, tenen confiança en aquestes persones, és més fàcil que s'iniciï bé el debat. Hi ha tres nivells de legitimació. D'una banda, doncs, la legitimació de l'input, la manera en què se seleccionen les persones, se seleccionen els experts. Llavors, diguem, tota la legitimitat que hi ha en el transcurs del procés. Us assegureu que totes les veus són escoltades, us assegureu que a les taules hi ha respecte, que totes les persones parlen, i després hi ha la legitimació dels resultats, o sigui, l'input, el throughput i l'output. L'output seria els resultats, les coses que es portaran a referèndums i com això, però no només això, resultats, vol dir també com es reflecteix això a la societat, als mitjans, a les comunitats, etc. Per tant, la legitimitat ha d'estar en els tres punts. Per exemple, des de la conclusió d'un politòleg australià, va dir que la selecció, en aquest llibre que hi ha aquí sobre, ell deia que la selecció aleatòria és el que donava més legitimitat perquè donava veu a persones de la societat que a vegades doncs, no fan sentir la seva veu i se senten com oblidades. El pressupost era de més o menys 1 milió i això va permetre doncs, fer aquestes comissions, però no ens va permetre tenir una web adequada o altre suport, com per exemple guarderies o altre suport per a les persones. Bona tarda. Gràcies per haver vingut i aquestes explicacions tan agradables. Jo tinc dues preguntes que estan íntimament relacionades. Una és que no m'ha quedat clar qui decidia, és a dir, d'on venia la iniciativa. Si era una iniciativa parlamentària que l'assumia el govern o era directament una iniciativa governamental. Perquè en la transparència en la que ens ha mostrat els 10 ítems i les 38 recomanacions, allà només hi apareix que el que decideix quines són les coses que van a referèndum i quines no, és el govern, no és el Parlament. Per tant, m'agradaria que expliqués qui realment estava darrere d'aquesta iniciativa i el poder que jugava el Parlament i el poder que jugava el govern. I en segon lloc, remarcar, segons aquella mateixa transparència, i que sóc conscient que acabava el 2015 i per tant no tenim més informació des d'aleshores,
però de les 38 recomanacions que la ciutadania havia nomenat, el govern en va aprovar 5 o 6. Hola? Sí. 5 o 6 que anaven a referèndum, en quedaven al voltant d'unes 10 o 12 que es creava una comissió d'investigació per aviam què es feia, però les 15 restants, aproximadament, o no es van tenir en compte o es van directament abolir, o es van deixar posposada dia. Aleshores, la pregunta en el fons és, la ciutadania d'Irlanda està contenta, en el sentit positiu, perquè això és un canvi important dintre del procés, tot i que les seves decisions no arriben a ser referendades, sinó que hi ha un filtre previ, de govern en aquest cas, segons sembla, que no permet que allò que la ciutadania creu que ha d'anar a reforma constitucional no hi acaba anant. It is maybe a bit off topic, but it is actually also related to. Potser està una mica fora de tema, però una mica relacionat. És interessant que vostè ha dit que els polítics a Irlanda assumien que els referèndums eren necessaris després de cada convenció, perquè van veure que hi havia una mena de mandat dels ciutadans, i això em fa pensar sobre la situació política present aquí. La societat catalana, com segurament vostè ja sap, ha demanat un referèndum sobre la independència, i fa alguns anys ja que ho demanem, però el govern espanyol diuen no, de cap manera. Doncs és una mica sorprenent per molts de nosaltres aquí a Catalunya. És a dir, gairebé un 80% de la població, segons gairebé totes les enquestes, volen votar sobre aquest tema. Quina és la seva opinió com a experta en democràcia deliberativa i participativa? Un dels grans temes sobre el sistema polític irlandès que la gent volia reformar era justament que el govern tenia molt de poder, era una miqueta, el Parlament no tenia gaire poder, tenia més poder el govern. Algunes reformes que es van introduir doncs ha canviat això una miqueta, però el govern va tenir la iniciativa al principi, per tant formava part del programa de govern, els dos partits es van posar d'acord amb això. Llavors, va haver-hi la proposta del govern, la convenció, les propostes que van tornar cap al govern, el govern va fer un informe sobre l'informe, després es va debatre al Parlament. I llavors el govern decidia si es feia un referèndum o no després d'aquest debat al Parlament. Aquest va ser el procés. I crec que el que era més important per a les persones era el tema del casament entre homosexuals, i que va sortir molt als mitjans, etc. La gent deia doncs volem tenir un referèndum sobre la blasfèmia, sobre diferents coses, però no eren temes que se'ls donés tanta importància, sinó que hi havia molta més pressió, per exemple, temes com per exemple l'avortament, que és per això que és en el procés que estem ara. Per tant, hi havia 15 recomanacions que algunes no havien de passar per un referèndum, sinó que algunes tenien que veure amb reformes polítiques, canvis dins del Parlament, etc. Per tant, hi havia una sèrie de recomanacions que es van tenir en compte, però que no havien de passar per referèndum, ni d'altres que, com vostè diu, doncs, senzillament es queden allà a les lleixes agafant pols. Pel que vostè diu, hi ha un 80% de persones a Catalunya que voldrien tenir un referèndum i és el govern de Madrid que diu que no.
però no el govern de Catalunya. Per tant, a veure, és una cosa del govern de Catalunya, això, no del govern de Madrid. Molt bé, doncs... Moltes gràcies. Recordar-vos que dijous que ve hi ha una altra sessió que tractarem el cas de Bolívia amb el professor Albert Noguera. Moltes gràcies per la vostra assistència i esperem veure-us el proper dijous. Gràcies a tothom.